Hi ha 5 factors principals per la qual el preu de lloguer a l'últim trimestre ha baixat a Barcelona entre un 7 i un 10%. Aquests 5 factors, el primer i més important és la pandèmia, on fa que tot el que és el moviment que sempre ha tingut la ciutat de Barcelona, d'empreses estrangeres que enviaven treballadors de fora a treballar aquí, etc., això s'ha tallat. El segon factor important, a part de la pandèmia, és la nova regulació de preus de lloguer, la nova llei que va sortir el 22 de setembre, on ara el preu està limitat pel govern, ja sigui per l'índex o l'últim preu del contracte de lloguer, el més baix dels dos és el que s'ha de posar a l'hora de posar el nou preu del pis de lloguer al mercat. La tercera seria el gran moviment que hi ha hagut de pisos turístics, que a Barcelona n'hi ha molts amb llicència, han passat de moment temporal, però de moment han passat a lo que és lloguer residencial. Això també ha fet que hi hagi una oferta més gran de pisos de lloguer al mercat. La crisi econòmica, on el client local, la seva solvència o actualment el llogater també es veu perjudicat i també la capacitat adquisitiva que tenen per llogar és més baixa. I l'últim factor és el moviment que hi ha hagut també de població de Barcelona cap a fora. Hi ha gent de Barcelona que ha decidit, després de la pandèmia o després de les onades que hi ha hagut després, anar a viure fora de Barcelona perquè el seu pis també l'han posat en lloguer i també ha fet augmentar l'oferta de lloguer. O sigui, al final tenim més oferta i menys demanda. I, evidentment, tot això ha provocat que el preu de lloguer a Barcelona baixi un 10%. Si vols saber tot sobre la gestió de patrimoni, administració de finques, gestió de propietats, subscriu-te al nostre canal.